relat que quan naixem ho sabem tot. El misteri del mar, les fórmules del cel, l'origen de l'aire i de la terra, el que hem set i quins llocs hem estat. Però aquesta saviesa dura tan sols un instant, ja que ben aviat ve un àngel que s'apropa a nosaltres i acostant el seu dit índex sobre el nostre llavi superior, murmura el segell d'un mitjançant el qual ja no recordarem amb exactitud res. Vivim per viatjar. Viatgem per veure. Veiem per conèixer. Coneixem per estimar. Estimem per morir d'amor, que és romandre en la presència de l'amic desconegut. L'amor no pot ser el final de quelcom que no té principi. Mor la individualitat, però no pas la vida. Així doncs, l'única motivació del viatge espiritual és veure. El primer relat pertany a la Càbala jueva. Càbala, en hebreu, vol dir un rebut, una herència. És l'herència mística que els rabins jueus havien preservat i cultivat amb absolut secret, apresa dels confins més remots del coneixement humà, d'Egipte, Mesopotàmia i la Índia, i que per primera vegada manifesten per escrit a la nostra ciutat de Girona. El segon relat és la idea que la vida és l'experiència d'un viatge. És la gran metàfora sufi, el misticisme àrab, que arriba al àndalus a les cotes més elevades de la seva expressivitat. Sabem ben poc de l'impressionant llegat tant jueu com àrab gestat aquí a la nostra península ibèrica, d'un contingut antropològic ple de respostes a la nostra cultura. La forma més enigmàtica que expressa Sant Joan es torna a claretat quan el coneixement sap que som la rèplica de tot l'univers silenciat dintre nostre com un àngel i que estem en aquest món fent un viatge per conèixer, estimar i veure. Reinava a Espanya Felip II, el monarca de l'imperi més gran que ha tingut la terra, on la llum del sol era permanent en el seu territori. Quan a l'any 1542 va venir al món Juan de Yepes i Álvarez, el que serà príncep i rei de la nit fosca de l'ànima Sant Joan de la Creu. El seu pare venia d'una família toledana amb cert prestigi de comerciants de sedes i d'origen jueu, on sembla que membres de la família van ser processats per al Tribunal de la Santa Inquisició. La seva mare, Catalina Álvarez, era d'origen molt humil, una minyona de Fontibus. Era una morisca conversa. La vida familiar de Sant Joan va ser miserable i és possible que el fet de no sobrepassar el 1,48 m d'estatura fos degut a una petjada indeleble de raquitisme infantil. Mor ben aviat el seu pare i la mare col·loca el que ha de ser Sant Joan, en qualitat d'orfe, a un col·legi de la doctrina cristiana a la ciutat de Melilla, una institució dedicada a subministrar nens per cantar en el cor dels adinerats,
per ser planyiders dels funerals i a la vegada demanaven almoines per la pròpia institució. Més tard va exercir l'ofici de mosso d'enfermeria a l'Hospital de les Mules, destinat a sifilítics. Però és en aquest mateix Hospital de les Mules on és subvencionat per estudiar humanitats amb els jesuïtes de Medina. Era l'any 1559. Aquí és on s'apropa l'estudi dels clàssics llatins. Però refusa fer-se sacerdot secular i capellà de l'hospital. I una nit s'escapa al convent dels Carmelites de Medina, on fa professió religiosa sota el nom de Juan de Santo Matías. L'ordre solia enviar un petit contingent de frades a estudiar a la Universitat de Salamanca i entre 1564 i 1568 ell es trobà amb aquests privilegiats. A Salamanca obté una de les educacions més rellevants a què es podia accedir a Espanya i a l'Europa de l'època, a mans de mestres com Fray Luis de León, Gaspar de Gargajal, Martínez de Cantalapiedra, mestres viduristes i de llengua semita, l'arameu, l'àrab i l'hebreu. A la vegada és molt possible que tingués coneixements i estudis sobre Sant Tomàs d'Aquí, Sant Gregori i, més curiós, dels místics renaflamencs com és el mestre Eckhart. S'ordenà sacerdot a Medina l'any 1567 i allà coneix Santa Teresa, que el convenç per reformar l'ordre espiritual del Carmel. A partir d'aquí passa a denominar-se Fray Juan de la Cruz. L'església d'aquesta època denotava un gran i elevat grau de corrupció. L'ordre i el coneixement escolàstic de Sant Tomàs d'Aquí que havia il·luminat tota l'edat mitjana havia degenerat. Alguns convents eren pràcticament prostíbuls. El rei Felip II, per altra banda, tenia l'imperi amenaçat per la reforma protestant de Martin Luther i l'anglicanisme anglès. Una difícil situació per monarca, el qual decideix assumir personalment els nombraments dels càrrecs de l'Església que venien donats des de Roma. La reforma de Santa Teresa i Sant Joan és ben vista pel rei, el qual els dona llicència per les noves fundacions de la seva austera i espiritual restauració. Però la reforma, òbviament, no és acceptada pels seus propis germans carmelites, els quals, a espatlles del rei, porten pràcticament a Joan de la Creu al martiri, per tal de fer-lo abdicar. És possible que Santa Teresa se salvés pel fet de ser una dona. L'any 1577, Fray Juan és apressat pels calçats. Li prenen els papers que tenia a les arres, però molts d'ells els destrueix ell mateix engollint-los i, per ordre seva, fa cremar tots els textos compromesos per les monges del convent. El que ens queda de l'obra de Sant Joan és el que es va salvar d'aquell naufragi. Estem davant d'una obra dramàticament incompleta. És empresonat a Toledo durant 9 mesos, tancat a una celda de 2 metres per 3 metres, amb una minúscula obertura al sostre que per llegir el breviari tenia que enfilar-se a una banqueta i sols podia distingir les lletres al migdia, ofegant-se de calor a l'estiu i congelant-se de fred a l'hivern. Li impedeixen canviar-se de roba i aquesta se li podreix i omple de cucs sobre l'espatlla, ferida de les fuetades que setmanalment li causen els seus germans calçats.
per tal de que renunci de la reforma. El mantenien a pa i aire amb ocasionalment una sardina i quasi no li canviaven la galleda amb què feia les seves necessitats, la qual situació li provocava vòmits. Malalt de disenteria, en el seu isolament total, el van atacar els dubtes i la culpabilitat religiosa. Però és en aquest moment on gesten els poemes més elevats de la seva literatura. Sense escriure una sola paraula, doncs li tenia prohibit escriure. Ho va memoritzar tot. I decideix un dia, ell mateix, planejar la fuga. Era amic del carceler que el cuidava i el va convèncer perquè d'una finestra, lligant llençols, els pogués despenjar i marxar. I així ens ho van fer. D'allà se n'en va anar a la seva fuga a Beas de Segura, al sud d'Espanya. I va fundar a Jaén un convent. I allà mateix va redactar el que havia memoritzat a la presó. Va fer i va continuar la reforma fundant a Baeza, Màlaga, Còrdova, entre altres llocs. Un llarg calvari de traicions i menyspreu continuen fins a acabar la seva vida víctima d'una septicèmia on les macabres remeis que li apliquen li provoquen tal dolor que ell considera que és un regal de Déu. El 14 de desembre de 1591 mor. I va voler que els seus germans es despedissin d'ell llegint el Cantar dels Cantats, l'obra atribuïda al rei Salomó de l'Antic Testament. Va morir, literalment, amb olor de santedat. Doncs tots els que estaven allà van percebre en el moment que morí l'olor d'un suau i dolç perfum, el que es diu desprenen els sants quan moren. Llegiré un poema i 3 parts del seu cant espiritual. Abans de començar i compartir amb vosaltres aquesta lectura, escoltarem la força i la sonoritat que transmet l'Eckhart, a la vegada que serà un petit recolliment de silenci. Señor mío esposo, que andas dando de ti a mi alma por partes, acaba de darlo del todo. Y esto que andas comunicando por medios, que es como comunicarte de burlas, acaba de hacerlo de ver. Comunícate por ti mismo. Entrégate, pues, ya de ver, dándote todo de mi alma, porque toda ella tenga a ti todo. Y no quieras enviarme ya más mensajeros, que no saben decirme lo que quiero.
es primero de saber que revelación no es otra cosa que descubrimiento de alguna verdad oculta o manifestación de algún secreto o misterio. Pues según esto, bien podríamos distinguir ahora las revelaciones en dos géneros de aprehensión. Al uno llamaremos noticias intelectuales y al otro manifestaciones de secretos y misterios ocultos en Dios. Los que imaginan a Dios debajo de algunas figuras, o como un gran fuego o resplandor, u otras cualquier formas, y piensan que algo de aquello será más semejante a Él, harto, lejos van de Él. Porque, aunque a los principiantes son necesarias estas consideraciones y formas y modos de meditaciones para ir enamorando y llevando el alma por el sentido, y así les sirve de medios remotos para unirse a Dios. Pero hace de manera que pasen por Él y no se estén siempre en ello. Así como las gradas de la escalera. Si el que sube no fuese dejando atrás las gradas hasta que no dejase ninguna y quisiese estar en alguna de ellas, nunca llegaría ni subiría a la llana y apacible estancia del término. Tras de un amoroso lance y no de esperanza falto, volé tan alto, que le di a la caza al campo. Para que yo alcance diese a aqueste lance divino, tanto volar me convino que de vista me perdiese, y con todo, en este trance, en el vuelo quedé falto. Mas el amor fue tan alto que le di a la caza al campo. Cuanto más alto subía, deslumbróseme la vista y la más fuerte conquista el oscuro se hacía. Mas por ser de amor el lance, di un ciego y oscuro salto y fui tan alto, que le di a la caza alcance. Cuanto más alto llegaba de este lance tan sumido, tanto más bajo y rendido y abatido me hallaba. Dije, no habrá quien alcance. Y abatíme tanto, que fui tan alto, que le di a la caza alcance. Por una extraña manera, 1000 vuelos pasé de un vuelo, porque esperanza del cielo tanto alcanza cuanto espera. Esperé solo este lance, y en esperar no fui falto, pues fui tan alto, que le di a la caza alcance. Va resultar ser incomprensiblement incomprès, sospitós, irritant, molest i confós amb un il·luminat. Però Sant Joan sap molt bé que el que Déu comunica a l'ànima no es pot dir. No tan sols no es pot dir, sinó que ni tan sols es pot entendre. Assediat en vida, serà honrat després de mort, beatificat en el 1675, canonitzat en el 1725,
declarat doctor de l'Església en el 1926 i nombrat patró de tots els poetes espanyols en l'any 1952. Penso que encara s'estan veus amb ell i que un dia sigui proclamat en tota glòria el sant i patró de tots els que no creuen en una paraula ni en una imatge de Déu.